Lluís Gavaldà, bon dia. Comenceu molt forts, eh? Home, clar. Guapo! No sé si m'explicaràs la gira, però jo vull saber què passarà després de la gira. Després de la gira? Oh, clar, perquè... Però si aquesta gira durarà 5 o 6 anys. Ah, val. Fins que no fem la 35 anys, farem aquesta gira. Durant 5 anys estarem fent gira. Sí, sí. Si cola, cola. Si cola... Si cola, li fotem, tu, 5 anys. 5 anys. Aquí l'Enric Lucena ha portat... Tots els discos del tots els... No, mira, jo tinc dues piles, no, ara. Enric Lucena és una màquina, o sigui, sí. Si tots fossin com ell... Tinc dues piles, una de discos que el Lluís ja m'ha firmat en altres ocasions, sí. I una de discos que no m'ha firmat. I n'hi ha un que jo no el tinc. Hi ha un com? Que ell no té. Oh. Doncs li robem. Escolta, t'arribes. És aquest? T'ho juro. Ara, abans aquest, de marxar, tindràs. És la capsa de singles, que és numerada... I allò típic que em vas donant i me'n vaig quedar sense. 1246 veritat, és la meva capsa. La capsa 1246. Deixa'm, que no t'ho vendré, home. No, però jo deia que... No te'l dona, eh? Tot fent l'entrevista, que me'ls vagi firmant i així ja els tindré tots firmats. A veure, Lluís, vols explicar-me on començareu aquesta gira? Digue'm, reina. Sisplau. Començarem a Mataró el dia 17 d'abril. I per què Mataró? A la Sala Club. I per què no Mataró? A veure. Perquè Mataró... Què tens amb Mataró? Que és el poble de Lucena. Bé, i què? I en aquest concert què passarà, en aquest primer? Doncs mira, venint cap aquí tenia una idea, que podríem aprofitar aquest programa, i és que vingués tothom amb una samarreta dels Pets. Ah! El primer concert. Què et sembla? Que tinguis. De qualsevol època. De qualsevol època. De qualsevol època. I a canvi els hi regalarem alguna cosa, no sé. Quina característica té aquesta gira? Que fa, doncs, que regalareu alguna cosa als qui facin arqueologia aquesta, en el armari. Aquesta gira és una celebració. És una celebració perquè, contra tot pronòstic, fem 30 anys i els fem amb bona salut. O sigui, no hem de fer arqueologia musical perquè encara ens vinguin a veure. Per tant, volem celebrar-ho i volem fer-ho reivindicant l'esperit dels Pets. És a dir, un concert molt lúdic, molt festiu, molt divertit. Tornem a portar secció de vents, que això feia 20 anys que no ho fèiem. Ens estem mudant, anem a la modista per anar ben amarriats. Escolta, i en aquesta gira, la gent que vagi amb la samarreta de tal l'any, els hi podreu cantar una cançó que es correspongui en el moment o no? Els hi podem... Oh, sí, bueno, ara ho estàs complicant una clar. Mica. Jo només he dit que... Posats a trobar-li una coherència al tema de les samarretes antigues. No, perquè és que, a més, recuperem les dues samarretes que han tingut més requesta de la història dels Pets i les han fet una nova edició, que és la samarreta de sol i la samarreta de la vida és bonica sí. Però complicada. Lluís, ¿cómo se organiza una lista de temas para un concierto? 30 años son muchos, dan para mucho, Lluís. Hosti, és una gran pregunta, aquesta. Has vist? No ho semblava com que n'ha començat a parlar, eh? Però tu, Lorenzo, també ho sabràs, perquè amb la teva trajectòria, quants anys portes tu? Ja de... Bueno, la verdad es que 5 años sí. Llenos de éxitos, pero claro, al lado de 30 años eso es muy poco, ¿no? Ja, clar. Doncs, bàsicament, el que fem per triar el repertori és que jo el trio, i després els hi dono els altres dos. És una mica... No, un moment, no he acabat, deixeu-me acabar. Mica... Deixeu-me acabar. Jo el trio. Onyo, les cançons les fa jo, doncs jo el trio. Clar. I llavors els ensenyo ells dos. El Fallen diu que d'acuerdo, i llavors Joan s'enfada i diu que n'hi ha tres que no les vol. Exacte. Tres, eh? I llavors jo li dic... Normalment són tres. Tres. Són cançons que són meves i ell vol posar de les seves, no? Sí. Llavors trec tres cançons, poso les tres de Joan i tots contents. Ja és psicologia Pets. Quina és la que més t'agrada de les del Joan? Hòstia, n'hi ha moltes. No, és que el punyetero en fa poques, però les fa bones. Fa molta ràbia, també. No, però mira, ara, per exemple, si s'ha acabat, m'encanta. També m'agrada molt una que es diu Ningú, però per mi la millor que ha fet Joan és una que es diu Sebastià. Han canviat molt aquells joves de Constantí en 30 anys? Molt, una pregunta, hòstia, molt, pregunta, molt, també. No me l'han fet mai, no, aquesta pregunta. No? No. Us heu convertit en els adults que esperàveu? Oh. Aquesta és la formulació cutre. Sí. De la mateixa cutre, pregunta. Sebastià, per favor. Però cal que la contesti o no? Sí. Fora, tu també fora, vinga, va. Vinga, anem per feina. Sí, vinga, sí, va. Deixem ja surt aquí el senyal del dos quarts i hem d'anar per feina. Vinga, va. Escolta'm una cosa. Junqueras, Oriol Junqueras. Hòstia, Oriol. Què tal, com estàs? Com va la canalla? Va, molt bé, molt bé. Però estàs en feinadet, eh? Una mica. Mira, de fet, em sembla que aprofitaré les samarretes dels Pets i que les aprofitin ells. Perquè si me la poso jo per anar al concert, semblarà un top. Et vull dir una cosa. Mira, jo em vaig agafar un mantra vostre al peu de la lletra. Em vaig comprar el disc Fruit Sex, on sortia la cançó Menja Avellanes. Mític. Exacte. I des de llavors, com pots comprovar, no he parat de menjar avellanes. Però pel que veig, tu... És que t'ho vas prendre massa literalment. Una mica, sí. Tinc una tendència, sí.
Però tu no n'has menjat moltes d'avellanes perquè et veig molt prim. Bueno, no és que sigui prim, és que estic concentrat. Estàs concentrat. Aquesta és molt bona, soc eh? Molt bona aquesta. Soc molt concentrat. Està destil·lat. Estic destil·lat. Aquí hi ha una gent molt maca de Castellà del Vallès que han vingut aquí, que tenen 14 anys. Vosaltres el bon dia... Sí, forma part de la vostra vida, no cal que us les cantin els pets. És de la seva vida. O sigui, no tenia ni idea de qui era, i jo al costat seu, anar fent-me el xulo, allí n'hi ha un que li agrada el hip-hop, m'ha dit... Com se te diu el del hip-hop? Bueno, total, al final he hagut de dir, la del bon dia, i llavors he dit, ah, sí! En canvi, les senyoretes, tu, què? Fans, la butxaqueta, la butxaqueta, me miraven així com una mica de... De què? Saps? De rotlleta. Vols dir? Jo he vist la lletra, eh? Qui? La mestra, m'ha passat el telèfon. Passa cada dia que no, perquè té la canalla darrere, però sí, per lo bajini m'ha passat un paperet i m'ha dit, truca'm quan vulguis, xata. I vosaltres teniu detectat que aquesta és la vostra estaca, per entendre'ns? Sí, es nota moltíssim. Aquesta cançó hi ha alguns anys que m'he intentat no fer-la. Bàsicament, jo tenia ganes com de deixar-la de tocar. I tant el Joan com el Fallen me van fer veure que no. Me van dir, mira, només et diré una cosa. Quan la toquis, mira les cares de la gent quan la toques. I tenen raó. O sigui, és una cançó que quan la toques... Buf, tot es dispara. I això començarà a l'abril. Jo he dit, quan començava l'entrevista, que a mi aquesta entrevista em feia una mica de alegria i pena alhora, perquè dieu que un cop acaba aquesta gira, després de 5 anys, llavors plegareu? Què vol dir que plegareu? Sí, pleguem ja, per sempre. Però què vol dir amb exclusiva això? Quina bestiesa és aquesta? Bueno, perquè... Vols fer carrer a la ràdio? És que estic començant a ICAT, però així també, com qui no vol la cosa, acabaré els matins. Ah, escolta, pensa que no ets l'únic que està fent aquest exercici, Sí? Que t'estan fent al llit? Tens una autopista? Sí o què? Tens una autopista amb uns quants carrils. Digues noms. No, escolta, parlem-ne d'aquest tema. Però vull dir que si aquesta és l'estratègia, No. Busca alternatives. No vaig dir que plegàvem. Vam dir que faríem una pausa. Ah. Una pausa per una mica perquè la gent es... descompressió de tant de fly de tarragoní. Però no pleguem. L'únic que jo m'aniré a viure fora una temporada... Viure fora d'on? Bueno, de Constantí. Són coses meves, a veure, n'heu de fotre res. Dis la veritat, Lluís, a què no t'agrada sopa de cabra? Confesseu aquí davant. No li agrada... Desaig, que ara tornen, que no tornen, que tornen a tornar. És que no els puc veure. Hòstia, ara ja està. Ja ho tenim gravat, ja està gravat, ja està. No els trago. Gràcies, Lluís, que m'ha tirat. Ja ho has fet.